Entrem ja en tema. La xerrada d'avui porta per títol el coneixement lliure a l'aula, més enllà de la consulta de la Wikipedia. És una xerrada que ens la farà l'Àlex Hinojo. És una xerrada que vam dissenyar l'any passat, sensibilitzats per la necessitat de tractar qüestions que tinguin que veure amb tot el que és la gestió del coneixement i l'accés lliure a aquest coneixement, el que podríem dir la socialització del coneixement i el que podríem dir també el treball col·laboratiu de tots plegats al voltant de la creació d'aquest coneixement. El món de la wiki, el món de la wikimèdia, per dir-ho d'alguna manera, és potser el món més potent, des d'aquesta perspectiva, que tenim al nostre abast, i el món educatiu n'és usuari en la mesura que poc o molt l'utilitza per anar a cercar informació en un dels projectes que el món de la wikimèdia té encetats i que sol ser el projecte més conegut per tots plegats, que és el món de la Wikipèdia, l'enciclopèdia que tots consultem, o que la gran majoria de nosaltres consultem per saber les coses. Però tenir present i tenir clar que al costat del món de la Wikipèdia, un dels projectes de la Wikimèdia, n'hi ha molts d'altres que són tan o més potents, és molt important. Jo crec que és rellevant. I és molt rellevant pel món educatiu des del punt de vista de que no solament ens hem d'anar conscienciant de que aquest món és un món on podem anar a buscar informació, sinó que és un món on des de totes les perspectives podem compartir informació, ser creadors d'informació i sumar aquesta informació per tal de que entre tots puguem anar creant coneixement a partir d'ella. No feia la xerrada, estiro el tema, paro el tema, només dir-vos que el tema és apassionant i m'agradaria, estic segur que l'Àlex us contagiarà aquesta passió, perquè és el gran potencial que tenim a les mans. Hi ha d'entrar a les escoles d'una forma o d'una altra, a la curta o a la llarga. Dir-vos que al voltant de la conferència hi ha programat un seminari que porta el mateix nom. Serem unes 12 o 13 persones inscrites en el seminari, i en el seminari el que farem serà intentar aprofundir en tot el que d'alguna manera l'Àlex ens anirà exposant. Aprofundir des d'un punt de vista no solament de consumidors cerca d'informació, sinó de ser elaboradors d'aquesta informació, com participar activament en el món de la Wikipèdia. Això és molt important. I com fer que els nostres alumnes també entrin dins d'aquesta cultura. I el que jo diria, i acabo, que és més important, com transformar els nostres centres perquè vagin agafant consciència que la informació no és una cosa seva, la que tinguin, la que elaborin, la que publicitin, sinó que és una cosa de tots plegats i que el món de la Wikimèdia és un dels espais ideals per poder compartir aquesta informació. Informació que hi quedarà allí de forma viva, i amb possibilitats que d'altres persones la puguin transformar i enriquir, de la mateixa manera que tu podries enriquir informació d'altres. L'Àlex Hinojo és director de projectes culturals de l'associació Amical Wikimèdia. Fa uns 10 anys, si em sembla, si no m'equivoco, que ets actiu en aquest 10 o més. Bueno, jo te'n compto 10. Que ha sigut editor de moltes entrades a la Wikipèdia. Forma part d'aquesta associació Amical Wikimèdia que treballa activament per que la presència del català sigui activa en el coneixement compartit general i que a més també treballa activament perquè aquest coneixement de la pròpia cultura catalana sigui conegut arreu del món en els diferents idiomes que hi pugui haver. Per tant, és una tasca molt reeixida. Potser la faceta més important de l'Àlex, pel que he anat buscant, no m'hi estenc tampoc perquè punxant a la Wikipedia el seu nom trobareu tot el seu perfil i tota la seva activitat. És col·laborador en molts projectes associats que passen a través de la Wikipedia, projectes temàtics, per dir-ho d'alguna manera, en què diferents persones se troben per engrandir el contingut d'una temàtica determinada, i projectes col·laboratius que es fan conjuntament amb d'altres institucions i entitats per tal que tota aquella cultura, el món dels museus, fiquem per cas, que és un dels projectes molt reeixits, tota aquella cultura que està ficat en un determinat àmbit quedi reflectida de forma fidelina dins de la Wikipedia. Són projectes molt ambiciosos. Hem intentat des del Centre de Recursos aliar-nos amb ells
per intentar obrir una mica la porta de fons, a aquest univers sembrar les primeres llavors, perquè entre nosaltres surti gent que s'animi a anar treballant de forma constant en aquesta línia i a veure si aquesta cultura es va estenent per tots els centres progressivament. Nosaltres no defallirem, estem convençuts que és una eina la mar d'útil. Àlex, jo ja et passo la paraula i tirem endavant. Bueno, moltíssimes gràcies per les teves paraules, amb benvingudes així, ja és quan et posa realment nerviós. Llavors, dit això, estructuraré la xerrada d'avui, si us sembla bé, en dues parts. Una primera, explicaré, per tenir una base comuna, què és la Viquipèdia, com funciona, sistemes de control de la qualitat, com gestionem els canvis, qui edita, com s'edita, com s'afegeix contingut, res, com si fos un minicurs express de 20 minuts, mitja hora. Acceptaré, sisplau, que m'interrompeu i em fem totes les preguntes que calgui, no us espereu que acabi la sessió, o sigui, aneu-me preguntant des del minut 1, perquè és la gràcia, les preguntes que tenim segurament les tenen els vostres companys. I llavors la segona part el que faré és, un cop tinguem aquesta base comuna de què és la wiki i com funciona, explicarem 5 minuts els projectes paral·lels que tenim, que hem comentat, les bases d'imatges, textos, lliures i tal, i després explicaré projectes específics i el valor educatiu de tot això. Suposo que vosaltres sou els professionals, no jo, en aquest sector, o sigui, m'agradarà molt que ens critiqueu i ens ajudeu a complementar tot aquest projecte que tot just ara estem començant, val? Algú s'animaria a dir què és la Viquipèdia? Definició allà a moda de piulada, 140 caràcters. És fàcil, eh? Ho diu a baix del logo. Està a la pantalla, eh? I la xuleta. Sí, correcte. És una enciclopèdia escrita de manera col·laborativa, desinteressada per milers de persones d'arreu del món. I està en 287 idiomes ara mateix, dels quals el català és una d'elles. Per sort estem en 17a posició pel que fa a número d'articles, quan hauríem d'estar 80a o així pel número de parlants, o sigui, és allò, tenir un pes específic bastant fort. I estem molt orgullosos de tot del projecte fins ara. Òbviament és un projecte que ens supera a tots a nivell vital, en el sentit de dir, això no s'acabarà mai, per això el logotip aquest de la Viquipèdia és una mena de puzzle, una bola que no s'acaba mai, perquè el coneixement es va generant cada dia i mai acabarem de documentar-ho tot, no? Molta gent diu que la Viquipèdia és el punt, és l'eina que fa de pont entre el periodisme i la història. O sigui, estem documentant d'una manera el món present, el món passat i tot, però d'una manera, en el fons són quatre amateurs que estem fent un treball de síntesi del coneixement humà. Val? Això és la Viquipèdia, des del meu punt de vista. Com funciona això? Què és això de la Viquipèdia? La Viquipèdia és una enciclopèdia, to formal, neutral, intenta abastar tots els punts de vista sobre un tema determinat d'una manera generalista, que pugui entendre tant la meva àvia com el meu fill, i fet per molta gent d'arreu del món. Quina és l'única condició que hi ha? Tothom pot editar, però quan s'afegeix contingut, si jo vull fer un article sobre la catedral de Santiago de Compostela, no puc anar allà i dir, ui, això és molt lleig, això és molt maco, no. Jo he d'agafar fonts externes al subjecte que n'hagin parlat. N'he d'agafar fonts, bibliografia, tota la vida. O sigui, com més llibres tingui a l'abast per fer un article sobre la catedral de Santiago, molt millor. Òbviament, jo soc de Sabadell. Si vaig a la Biblioteca Popular de Sabadell, tindré 4 o 5 llibres que en parlin, i si me'n vaig a l'Arxiu Eclesiàstic de Santiago de Compostela, segurament n'hi hagi 400. Llavors, entre tots, depenent de quines fonts tinguis accés i quin coneixement tens, anem fent els articles. Què passa? Que a més això, seguint el sistema fordista aquell de divisió del treball, mal aplicat al coneixement, per dir-ho així, jo puc ser un expert o em pot apassionar molt la catedral de Santiago, que parlo perquè està avui a portada, no per una altra cosa. Puc conèixer molt, puc tenir molts llibres a casa, però per desgràcia no vaig tenir temps d'estudiar en català. O potser escric com el cul, que és una cosa que li passa a molts historiadors i molts... Llavors, els textos de la Viquipèdia es revisen contínuament. Jo puc fer la meva parrafada i llavors ve ell i em corregeix una mica l'estil. Llavors ve l'Ester i em corregeix totes les meves faltes de l'ortografia. Llavors ve ell i posa una foto maca del campanar perquè va anar aquest estiu. Llavors ve ella i afegeix un contingut perquè té un llibre que no tenim cap dels quatre. I així és la manera. I si no hi ha un contingut o està malament, és culpa de tots quatre, i també del lector, en el sentit de dir, si veus alguna cosa que tu saps conscientment que està malament i no l'arregles, l'única cosa que estàs fent és deixar-la per la següent persona que passi.
És aquesta corresponsabilitat, és un projecte col·lectiu. Moltes vegades hem assumit tots que internet ja és tot, ja hi és tot, i busques i t'ho trobes. I dius, ah, bueno, doncs mira, ai, això no està en català o no està en castellà, per què? Doncs resulta no hi és perquè no t'hi has posat. O sigui, ens hem de sentir corresponsables. Per què està millor l'article sobre... Jo què sé, anem a mirar. Segurament, si mirem l'article del Marc Márquez, clico, vaig a mirar, no està preparat això. Veus? Té un superarticle amb tot d'informació referenciada de la seva carrera esportiva, la seva trajectòria, el seu rècord, temporada per temporada, com va, per carreres, curses, premis, punts... Per què? Perquè hi ha 50 friquis que els agrada molt el motociclisme i no només tenen els agrada, sinó que volen compartir la seva passió fent l'article. I no només s'acaba aquí la cosa, sinó que tots aquests hi ha gent que ho fa en català, en txec, en alemany, en castellà, en àrab, en finlandès, en hebreu. Veus tot això? Saps? És molta gent que està fent... Algú ha fet l'article en... El Lietuvo és... Letó. El Marc Márquez té aquest article en letó. Hosti, per què no està més... Per què no hi ha més gran? Doncs perquè el pobre letó o la pobra letó que hagi fet això, letona, ha arribat fins aquí. Ja està. No tenia més temps, potser s'havia d'anar a sopar, havia d'anar a classe o no tenia més ganes. Està molt bé. Moltes gràcies per haver dedicat 10 minuts a haver fet això en letó. Igualment, nosaltres, si busquem quin esportista letó tenim article a Wikipedia, segurament els nostres articles siguin igual. Per què? Per interès. Un article és directament proporcional a la quantitat de temps que hi hagin posat els seus voluntaris. Com es controla això? Com ho fem? El primer que us faré per treure la por a tot això és editar un article de Wikipedia, val? He anat aquí al 324 a veure què passa avui, no? He vist que aquest noi, el de la sèrie aquesta tan coneguda, diuen que presentarà els Oscars. Hosti, doncs mira, què fem els wikipedistes? Ah, vaig actualitzar el seu article de Wikipedia. Igual que molta gent diu, vaig a dir-ho pel Twitter per tenir molts retuits perquè seré el primer, els wikipedistes diem, vaig a posar la Wikipedia i així quan la gent ho busqui ja estarà actualitzat. Llavors me'n vaig a aquest noi, Neil Patrick. Vaig a mirar si té article primer. Sí, sí que en té. Vinc aquí, és probablement conegut pel seu rol de Barney Stinson, la sèrie aquesta de com vaig conèixer la teva mare, bla bla bla, la seva trajectòria, un article petit... Bueno, no té res, no està malament, però li falta molta teca, per dir-ho així. Si ho comparem amb la versió en anglès, segurament allà estarà molt millor. Per què? Perquè hi ha més gent en anglès que s'hi ha posat, bàsicament. No és allò de dir, ah, és clar, Wikipedia en català està pitjor. Bueno, si està pitjor, posa-t'hi i tradueix. Veus? Si compares la versió en anglès, tota aquesta informació. Llavors anem a actualitzar-ho, anem a posar dins de la seva biografia que presentarà l'edició d'enguany dels Oscars. Com s'edita la Wikipedia? Curs? Res, molt ràpid, però és que tampoc necessiteu gaire més. Veieu aquí que hi ha un botonet que diu modifica? Que tots hem mirat la Wikipedia 50.000 vegades i dius, hosti, com pot ser que no ho hagi vist? Això el dissenyador ha de millorar, suposo. Cliques aquí a modificar i s'obre aquesta barra que és molt similar a qualsevol processador de textos. Vens aquí i dius, serà el presentador de l'edició de 2014, ups, dels premis Oscar. Val? Ja està. Clico aquí des de la pàgina, poso, he actualitzat, espera, poso un resum de la meva edició, i deso la pàgina i al moment estarà publicat i en directe i accessible a qualsevol persona que ho cerqui des d'un dispositiu mòbil o... Sí, és així. Wiki significa ràpid en català, sí. Bueno, d'aquí pop també. En hawaià. Wiki significa ràpid en hawaià. Wikipedia significa enciclopèdia ràpida. És, per això quan algú es mor, diu, hòstia, està actualitzada la Wikipedia? Què bojos, no? No és qualsevol voluntari a la clausena de la ràdio se'n va corrents a l'ordinador, tic. O ara ja des del mòbil. Pots estar a la hau i actualitzar-la, com que diu. Llavors, què em falta aquí per validar aquesta informació? Em falta una referència, afegir una font que validi la informació. No que validi que sigui certa, perquè amb això és podríem dir... Podríem entrar a discutir, que després discutirem. Que validi l'accessibilitat de la mateixa. D'on he tret jo això, que aquest senyor presentarà els Oscars? Doncs vinc aquí, veus aquí on he tornat a clicar a modificar, vinc aquí on hi ha el dels premis, i veus aquí que diu un botonet que diu referència? Anem a afegir una referència bibliogràfica. En aquest cas, què he fet servir? Un llibre, una publicació, un lloc web. Clico en web i em surt el típic formulari que qualsevol bibliotecari podria omplir o qualsevol persona, de fet.
selecciono, aquí faig una copio, control C, la URL, y como soc, no tengo muchas ganas de escribir, también copio el título. Y vinc aquí. ¿Qué estic facilitant? Que si algú ho posa en qüestió, pugui validar d'on he tret aquesta informació. No estic dient que la informació sigui veritat, estic dient que si vols comprovar-ho, te'n vagis al web del 324. I miro que ho he vist avui, avui és dia 16, no? El 2014. En català no poso l'idioma, l'editor i tot això, si tingués més informació, com que la notícia és d'avui, sí, també ho posaré. Pots afegir més camps, si cliques aquí hi ha 30 camps, de editorial, no sé què, no sé quantes, tota aquesta informació. Clico a inserir i ja em surt el numeret. Veus aquest numeret, el típic de numeret, de la Wikipedia? I torno des de la pàgina. I poso, he afegit una referència. Aquest és el curs més ràpid que puc fer de la Wikipedia, d'edició Wiki. Ja està, ja he editat la Wikipedia un altre cop. Què tenim aquí? Que està dient que se va presentar l'edició de 2014, que segurament aquesta frase es pot escriure millor, eh? Encara estic aquí mig nerviós. I poso la informació aquí, d'on està, i aquí a les referències enllaça la informació. La Wikipedia no es preocupa tant de la veracitat de la informació, sinó com de la verificabilitat de la mateixa. Perquè dius, vale, això és fàcil, aquest senyor presentarà aquest acte, vale, anem a fer l'article sobre la Guerra Civil i anem a agafar fonts de color vermell i de color blau. No és el mateix agafar un llibre del Pío Moa que agafar un llibre d'una altra persona, per dir-ho així, i tots dos són referències. Ensenyar això a l'alumne és una meravella. Explicar-li això a un alumne ja començant a la segona part, de dir-li, és que la veritat no és que estigui escrit, que estigui imprès, no significa que sigui veritat, i és un debat que l'alumne entén per si mateix quan comença a escriure això. Dius, ah, és que aquí diu una cosa, aquí una altra. Una altra part és, vale, però si això ho he posat jo, ho pot posar tothom, i aquí puc posar que aquest senyor té un mico a casa i cada dia es dutxa amb un elefant. Sí, ho pots posar, però la Wikipedia només permet que es millori. Ara us ensenyaré com. Cada vegada que es guarda, que es fa un canvi, veieu aquí una altra pestanya que diu mostra l'historial? Es guarda un historial de tots i cadascun dels canvis que fan a tots els articles en qualsevol idioma. Si veieu aquí, ara es veu aquí els canvis que he fet jo mateix. Què diu? A un quart de set, del 16 d'octubre, l'usuari Kipelboy ha afegit 280 bits, o bueno, diem octets, que és una quantitat de text determinat, i diu que ha afegit una referència. Però, veieu tot això? Podem veure com estava l'article, literalment, anem a mirar, el 2007, quan va començar, era així, i podem veure com ha anat evolucionant l'article. Vale? Anem creant, anem millorant i es van carregant totes les versions. Per què dic això? Perquè en el moment, un segon, torno aquí enrere, perquè en el moment, si ara l'Esther fa la gracieta i posa Patrick Harris, caca culo, pedopis, aquí quedarà un control d'edicions on sortirà que la persona tal, o la IP tal, en cas que no tingui un nom d'usuari, surt la IP des d'on està editant, ha fet aquesta gracieta. Llavors, qualsevol persona, no només jo, qualsevol persona, vosaltres mateixos, veus aquí aquest botonet que diu desfer? Clica i desfà l'edició i recupera la versió anterior. No tenim un policia, no paguem a ningú per revertir el contingut. Revertim entre tots. Tots som ciutadans, tots som conscients, tots som protectors alhora. Llavors, d'aquesta manera, és com si aquí, ara mateix, algú tirés un paper a terra, li diríem, escolta, o sigui, porta. Si ho fem al metro, per dir-ho així, la gent de vegades no diu res. A la Wikipedia, qui avisa, qui revisa i qui arregla són persones completament anònimes, però són milers. Llavors aquest és un dels canals de revisió. Tenim tres canals de revisió de continguts. Una és aquest, que dius, hosti, agafes el text que està malament i retornes a l'edició anterior. Una altra, veieu aquí que diu canvis recents? Val? Aquí hi ha una llista de tots els canvis recents que estan passant ara a temps real a la Wikipedia en català. Veus? Algú, ara mateix des que estem parlant, doncs mira, en els últims 5 minuts s'han editat tots aquests articles. Algú està editant l'article del Comodore, un altre de Pous i Palau, llista d'actes violents de caràcter feixista al País Valencià, Canet Oxindo, Pablo Neruda... Pots veure més o menys els interessos de cadascun dels editors. Si a tu t'agrada els Pokémons, doncs edita sobre Pokémon. Si t'agrada Neruda, edita sobre Neruda. Si t'agrada l'actualitat, sobre l'actualitat política, política cadascú, el que li agradi. Llavors hi ha voluntaris que es dediquen a controlar aquesta llista de canvis recents. Igual que tens el Facebook obert o el Twitter, tens obert això i dius, ai mira, que aquí hi ha un tal, aquest article de Krakatu
una IP ha afegit 12 bits. Clico aquí al botó de diferència, vaig a mirar què ha fet. I llavors, veus? Aquí algú ha afegit, tenim a la columna d'esquerra el text que hi havia abans i a la columna de la dreta tenim el text que hi ha després. Aquí algú ha posat el segle XIX amb caràcters romans mal escrits, veus? Sense referenciar aquesta informació, sense posar cap referència. Des de que ho hem parlat es veu que algú ja ho ha tornat a editar. Clico la següent edició a veure què han fet. Veus? Mira, això no estava preparat, eh? A les 18:11 algú ha fet aquesta gracieta, suposem, sense referenciar la informació, dient el segle XI, i el Carles Martín, un altre usuari, 2 minuts després ha revertit aquell canvi. Ja està, o sigui, ja està arreglat. Aquell segle XIX que no se sap d'on venia, s'ha esborrat. Per què? Perquè no estava referenciada la informació. Si l'usuari hagués posat segle XIX referenciat a una bibliografia determinada, aquella informació s'hagués quedat. Si com que no està referenciat i no sembla que estigui dins del context, ha anat enrere. Això és com s'autoregula el tema, la Wikipedia. Tenim aquest canal, el canal de l'historial de l'article, el canal dels canvis recents, i llavors hi ha dos canals més, val? Un que és els robots. La Wikipedia, igual que hi ha voluntaris que miren aquests canvis recents, hi ha voluntaris amb capacitats informàtiques, per dir-ho així, que dissenyen petites línies de codi que diuen sempre que ell escrigui un article on digui Tanica, ho canviï per Aveda. I llavors tu quan deses, el robot t'ho canvia automàticament i la pàgina, jo com a lector, llegeixo Aveda. Hòstia, de conya, no? Si no he d'anar picant tot el que siguin arròs tontificats, cada vegada els robots aquests ho van fent millor. Aquests robots els fan voluntaris, que són informàtics, se'ls dirà la llengua catalana. Pues en Barcelona en ve baixa, pues no sé què, Lérida, Lleida, o sigui, són aquells canvis que pots tipificar i pots dir-li un robot que t'ho faci a tu. Cada vegada són molt més professionals a nivell de correcció ortotipogràfica i gramatical. Estan arribant a uns nivells que dius, una meravella, ens estalvien molta feina. I llavors hi ha una altra tercera, que són els índexs temàtics. Mira, ara jo reconec que és la primera vegada que sento parlar de Krakatoa o Krakatoa, una illa volcànica formada per lava. Veieu aquí que em surt una petita estrelleta? Jo ara, com que he vist que algú està fent gracietes amb l'article, la poso aquí i me l'afegeixo a la meva pàgina de favorits. Per què? Perquè llavors, quan algú l'editi, a mi m'arribarà un avís. També tenim un control de canvis per temps, un control de canvis per propi article, per robots i un altre per temàtic. De manera que jo, per exemple, veus aquí que dius seguiment? Aquí a mi em surten els articles que jo estic controlant. Si jo soc de Lleida, doncs controlaré articles que siguin de temàtica local o perquè m'agraden els bolets, articles de bolets, i llavors tens com petits grups de gent que controla articles per temàtiques diferents. Per què explico això? Perquè aquests quatre sistemes són els que tenen per garantir que la informació és acurada. No estem dient que sigui certa i no estem dient que tècnicament sigui impossible fer un vandalisme. És tècnicament molt fàcil. El que sí que diem és que la que es detecta costa molt menys arreglar que trencar, en aquest cas. O sigui, normalment aquí, si us trenquen un vidre de la porta, costa molt més arreglar el vidre que el trencar-lo, que el trencar-lo és una pedra. Aquí és al revés. Aquí, editar un article, si vols fer un vandalisme actiu, costa molt més que no per revertir-ho, que és clicar un botó i tornar a l'edició anterior. La gent es cansa. Val? Teniu preguntes fins ara? No? La majoria d'IPs dels centres educatius estan bloquejades pel que els alumnes es dediquen a posar el Pol s'estima a l'Aia, Reus caca, Tarragona mola més, o sigui, és el típic. Llavors les IPs dels centres educatius solen estar bloquejades per això, perquè els alumnes no facin això, perquè ja ho han fet tantes vegades que ja no se'ls deixa. Val? Això és el curs més petit que puc explicar d'editar la Wikipedia com més curs. Què hi ha? Tens informació, referències, com a projecte ja el coneixeu tots, eh? Informació referenciada, totes aquestes referències el que expliquen no és tant que la informació sigui certa, sinó que això ho diu el senyor Fumó, o que això ho diu el senyor el Geological Setting o Fana Krakatoa Volcano. No estem dient que la informació sigui certa, ho diem que aquestes dades les hem tret d'aquí, que és molt diferent. Quan això li expliques a un alumne, és molt guapo, perquè jo he fet moltes classes a instituts i el primer que et diuen, hosti, si puc editar jo, puc editar tothom, sí. Si pot editar tothom, pot ser que sigui mentida, sí. Per què m'ho he de creure? Aquí, aquesta és la discussió que avui tenia amb l'alumne, que digui, creu-te les fonts, no te les creguis, mira diverses fonts, fixa't en les referències, la Wikipedia és el millor lloc per començar una recerca, però el pitjor lloc per acabar-la, és comença aquí i fes-te la teva pròpia opinió, diversitat de fonts, home, però si ja m'ho he llegit a internet,
que és el típic que diuen els estudiants, i jo, fins fa poc jo també, per dir-ho. Llavors, tenir aquest debat amb l'alumne, ja només per això ja serveix conèixer l'aula, explicar la Viquipèdia a l'aula, que els alumnes vegin què poden esperar i què no poden esperar de la Viquipèdia. Imagineu-vos si tot aquest temps de treballs del col·le, de fem l'article patata, fem l'article tortuga, fem l'article història del barri, fem l'article història del que sigui, que són treballs que se'n van al Dropbox, a un PDF o a la paperera, tot allò es revertís a un lloc comú en la teva llengua, o en la llengua d'acollida o en la llengua d'origen. El potencial que té això, tothom sumant a un mateix lloc. Professors reaprofitant treballs que han fet alumnes d'una altra classe, alumnes que reaprofiten treballs que han fet alumnes de cursos previs, ciutadans generals, el retorn de la inversió de l'esforç fet per alumnes que pot arribar a ser, que estem duent a terme. De fet, hi ha moltes universitats, centres de secundària i amb alguns de primària també. Més coses. Posar una fotografia, val? Anem a posar una fotografia. Agafo un altre article d'atzar, aquest botonet que hi ha aquí, si algun divendres no teniu moltes ganes de treballar, cliques aquí i et va sortir un article d'atzar. És allò cultura perquè sí. Alex, perdona, digues. Jo estava pensant ara i pensava, clar, la Wikipedia i apareix bàsicament text, val? O hipertext, i clar, els projectes germans de la Wikipedia, val? El Wikicommons, per exemple, sí, clar, van associats també. Correcte, correcte. De manera que no només la qüestió és elaborar textos, contingut, treballs d'alumnes, jo m'imagino un treball d'un grup d'alumnes que ha tingut una consistència metodològica, és un treball ben elaborat, ben estructurat, que val la pena compartir a través de la Wikipedia amb tothom, en lloc de deixar la penjada del nostre centre. Aquest treball pot tindre PowerPoint, fiquem per cas, aquest treball pot tindre vídeos, aquest treball pot tindre tot això i cap. Clar, mentre estiguem una llicència oberta, sí. I l'únic que el to ha de ser, de cara al contingut audiovisual no passa res, però el text ha de ser en to enciclopèdic, neutral i tot això. Sí, cap problema. Teniu alguna pregunta? Vist algun? Sí, hi ha una pregunta que sempre et fa. Si ets lliure, on va parar tot això? La panxa del bou! On és? Això hi ha tres servidors, hi ha tres centres de dades, un està a Florida, un altre està al sud-est de la península Índia, no em recordo la ciutat, i un altre està al nord d'Europa, per un tema de terratrèmols, per si algun dia peta i tot això. Qui ho paga? Això qui ho paga? El Pujol. No, bueno, aquest ja no tant. Això és molt bona. Com se sosté el projecte? El projecte es genera amb aportacions de temps. El que costa més és el temps dels voluntaris. O sigui, el que costa més és... Què passa? Que aquesta web que està... Arribo en dos minuts, la teva pregunta. Aquesta web que està feta de manera voluntària amb tota la bona fe ha esdevingut la primera font d'informació en totes les llengües. Només la versió en català el mes passat van tenir 42,3 milions de pàgines vistes. És el web de lluny més vist en català, de lluny. Llavors, és on tothom, no només els nostres fills, tothom s'informa. Llavors, si sumem totes les wikis, les 287, estem parlant de 25.000 milions de consultes mensuals. És la cinquena web més visitada del món. I l'única de les 10 més visitades, que és non-profit i que no té anuncis. Que és una iniciativa, realment. L'altre dia estava parlant amb un altre company que deia és l'única plaça pública que encara existeix a internet. O sigui, sense això internet seria una altra cosa. Seria, cada vegada més ja sabeu que estan les grans empreses tancant-ho tot. I això encara és una petita vila de l'Astèrix. Això implica que tenim un tubo molt gordo per on molta gent demana informació, òbviament, és una web molt visitada. Com se sustenten tots aquests servidors? Amb les donacions que un cop l'any et surten allà, sisplau, dona'm 5 euros, 2 euros, 3 euros, 10 euros. La mitjana de donacions van entre 5 i 20 dòlars i l'any passat es van recaptar uns 25 milions de dòlars o així, que el 90% es van anar a pagar servidors. I el 10% restant es fan pels projectes educatius que duem a terme voluntaris d'arreu del món. Qui gestiona? Perdona, la xitxa aquesta, qui la gestiona? La Fundació Viquipèdia. Sí. La Fundació Viquipèdia. No el que veiem. Mira, els voluntaris, els editors, van veure... Tu imagina't, això va començar, òbviament, a l'ordinador informàtica, un garatge, per dir-ho així, no? Quan vam començar a necessitar més servidors, més infraestructura, els propis voluntaris, els editors, que som els propietaris del contingut, els propietaris d'una propietat col·lectiva, vam decidir muntar una fundació que A, protegís els servidors i B, protegís les marques, perquè ningú faci mal ús del logotip i coses d'aquestes. Però és propietat
de la companyia. Tota la informació fiscal, financera, de costos, fins a l'última passeta està publicada en línia, o sigui, tot és hipertransparent, i es decideix entre tota l'usuari a nivell mundial. Tu decideixes on vols gastar els diners. Si jo dic, mira, que l'any que ve vull fer una xerrada al País Valencià, em diuen, no cal que agafis un preferent, agafa classe turista per anar des de Sabadell. O sigui, tot això és completament, és absolutament transparent. Tot, fins i tot la llista. A la que dones més de 2.000 euros t'obliguen a donar el nom, també. O sigui, si dones 20 euros, òbviament no, però si fas donacions, perquè no hi hagi por de donacions tipus Google, per exemple, Google va donar 500.000 d'euros l'any passat, però surt. Per què? Perquè li estàs fent la feina a Google. La gent busca informació a Google i, clar, la Wikipedia li fa la feina, com qui diu. Llavors, què passa amb... Hosti, Torreferrera. Tota la informació que té és un municipi de comarca del Segrià. Les entitats de població, un fill il·lustre i la informació demogràfica. Ja està, quina pena, eh? Ningú s'hi ha posat. Per què Mollerussa té més? Perquè està l'Ester. No és perquè sigui millor municipi ni pitjor. Falta gent de cada coneixement ens el fem tots entre tots. Una altra cosa que us vull ensenyar, que de cara al col·le també funciona molt bé. L'aproximació cultural. Digues. Una pregunta. Ens has explicat per modificar un article ja existent. Sí. Si vols introduir, per exemple, un de batxillerat fa un treball de recerca d'una cosa molt específica. Sí. Qualsevol entrada s'accepta a l'article? No. No qualsevol entrada. Tot el coneixement, hi ha un índex mínim de notabilitat. Primer, el format que ha de ser tot enciclopèdic, formal i neutre. Hi han d'haver-hi fonts que validin la informació. Imagina't, jo vull fer un article... Si és una recerca personal... No s'accepta recerca original. Hi han d'haver publicacions. Ja, aquí posem la frontera molt clara, que també et dona la tranquil·litat com a usuari i com a lector, de dir, nosaltres no generem coneixement, fem difusió de coneixement. Si no hi ha fonts que hagin parlat d'un tema, la Wikipedia no és el lloc per fer-ho. Per exemple, el seu avi era pintor, m'invento, eh? El seu avi era pintor. Ell té moltes dades a casa. Ell no li ha de fer un article a Wikipedia, ha de fer una publicació en un diari, una revista especialitzada, una revista d'estudis comarcals o el que sigui, i des de la Wikipedia citar aquella revista. La Wikipedia no accepta recerca original. Com es fa per començar un article de zero, eh? M'invento. Tu vens aquí, si vull començar un article, m'invento, eh? Crespí, Albiol, con... Vale, ja li he donat nom al teu avi, eh? Dic, mira, vull fer un article d'aquest pintor, a veure si existeix. Clico, faig la cerca per veure si ja existeix el nom, i em diu, no existeix, crea la pàgina. I a partir d'aquí, cliques i ja tens la por a la pàgina en blanc, per dir-ho així. Vens aquí i comences a escriure. Val? Com ho faríem? Imagina't, eh? Partint de zero. Clico aquí, veus? Crespí Albiol i començo a escriure. Crespí Albiol... Ui, escric molt malament en públic, pitjor del que parlo, eh? Què em falta? Una referència. Pues ara clicaria aquí i posaria la referència de... elpaís.cat, que li han dedicat un especial de 50 pàgines. Val? Sí, home, clar, perquè falten més textos i tot això. Llavors, ara poso un paràgraf, veieu aquí on diu paràgraf? Posaré un paràgraf nou on li posi la seva biografia. I posaré aquí bla, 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 bla. Faré una altra on digui principals exposicions. I el sistema ja em va aplicar en el full d'estil propi de la fulla i no sé què. Què passa? Quan jo deixi aquesta pàgina, passarà per la llista de canvis recents i un usuari més expert podrà formatar una mica el text, posar-li les negretes on toquen, les cursives, o sigui, els articles es van realimentant entre ells. Ja deixa de ser teu, però... Sí, deixa de ser teu, clar, la gràcia del projecte és que no és meu, que és que tu poses fins on arribes i quan t'aixeques el dia següent o al cap de dos o tres dies, quan et tornes a connectar, veus que l'Ester t'ha arreglat quatre coses. O veus que una altra persona de la Conxinxina t'ha ajudat no sé què. Jo, a mi això és el que em dona força per continuar editant. Jo que l'Ester estigui fent una cosa del Museu Morera i jo vaig allà i dic, hosti, no sé què, mira, Ester, t'he trobat allò. I llavors ella em posa una plantilla i jo li trobo una obra i no sé què. Allò és el que t'enganxa el coneixement, els que són curiosos de tipologia. Torno un altre cop al tema de l'aproximació cultural. Guerra dels Segadors, informació... polèmica, per dir-ho així, la història no existeix, ja ho sabeu, hi ha moltes referències, depenent del llibre que es faci servir, la gent pot dir una cosa o una altra. Tots els articles tenen associada una pàgina de discussió, on no només veus l'article, sinó la discussió entre la comunitat, com s'ha format el tema. És molt difícil i és molt recomanable explicar-los als alumnes, ensenyar-los a discutir.
perquè l'únic model de discussió que tenen ara és el model Telecinco, de déjame hablar, por favor, bonita. Llavors, si tu li ensenyes a argumentar els seus arguments amb les idees, de dir, no, tu no estàs d'acord amb el que diu ara, posa això i basa el teu argumentari amb llibres, amb formació, dir, aquesta informació que tu tens és obsoleta, mira't aquesta altra, he mirat 50 fonts que diuen el contrari del que tu dius, pel que entenem que l'article s'hauria d'arreglar, no sé què, o sigui, ja, la discussió forma part del projecte de Wikipedia, perquè, òbviament, jo puc escriure un tema des d'una aproximació, i ell tinc una altra, i ella té una tercera, i entre els tres neutralitzem l'article. Com més polèmic és un article i més generita, més neutral acaba sent. Val? Llavors, aproximacions culturals genèriques, per dir-ho així, de dir, hosti, mires aquest article, en català es diu així, si el mirem en castellà, només el títol ja indica molt. Aquest et pot fer més o menys gràcia, depenent de del teu posicionament, però sempre explico els mateixos exemples. Si te'n vas a l'article en finès sobre els vikings, són herois nacionals. Si te'n vas a l'article en francès, són uns senyors que violaven les dones i que venien allà a robar-nos. Clar, i això està bé, si mires la guerra de les Malvines en anglès i en castellà no explica el mateix. Poder explicar això a l'aula està molt bé, si tens capacitats lingüístiques està molt bé. I si te'n vas a marcs teòrics de què es deu, la paraula nació, l'article estat, com es contempla en diversos idiomes, ja és l'hòstia. Només treballar a l'aula amb la Wikipedia com a alumnes, anem a comparar, què diu aquí, què diu allà, què està malament, per què aquí diu això i per què diu allà, i no entrem en la toponímia. Ja no ho sé, perquè és un tema més clar. Quan t'afecta a tu de prop et fa més mal i quan ho veus entre d'altres temes no tant. Per exemple, l'altre dia estava parlant amb una viquipedista índia que deia que allà els articles més polèmics és l'article Bandera de la Índia i Fronteres de la Índia. Per què? Perquè estan en guerra constant al Pakistan i hi ha editors de tot tipus que diuen la frontera està aquí o allà. Què passa? No millorem el món. Som un reflex del món. Si hi ha una pica baralla en el món, la Wikipedia no la pot arreglar, no és el lloc per arreglar-ho, fem un reflex. Si hi ha informació pública desbiaixada d'un costat o cap a l'altre, això s'ha de reflectir aquí. El cas més polèmic en la Wikipedia en català... Ui? És Colom. Què intenta fer l'article? Això va ser una discussió llarguíssima, de 7 anys, per explicar on havia nascut, bibli, bla, bla... Una cosa que recomana és... Tu tens l'article... Ui, ara quan es carregui... Ah, perdoneu. M'he anat... No li he donat jo el cerca. És que és molt llarg, aquest. Tinc que encarregar-se el cul. Si mires la pàgina de discussió, hi ha pàgines de gent discutint-se cada dia sobre això. Que tens ganes de discutir-te i temps? Tira milles. Que vols discutir-te sobre la bandera de Suècia? Tira milles, tens tot el temps. Però la gràcia és que l'article, què fa? Si anem a l'apartat d'orígens, perfil històric, origen, t'explica les diverses hipòtesis, arguments a favor i en contra. Clar, tu tens, hi ha diverses teories, no se sap quina és la certa. Doncs la comunitat ha arribat a un consens de presentar-les totes, amb pros i contres. I llavors s'ha arribat a fer fins i tot un subarticle d'origen de Cristòfor Colom i catalanitat de Cristòfor Colom. La selecció de temes també és una cosa molt divertida a nivell per treballar-la a l'aula. Per què? Perquè a la Wikipedia en català hi ha 50 pàgines que parlin de Colom i a la Wikipedia en anglès ni tan sols les mencionen. I en canvi, a la resta de wikis, si mirem la figura de Magallanes, a totes les wikis parlen dels seus viatges i les seves aventures i a la Wikipedia en portuguès parla de la seva vida sexual. Per què? Aproximació cultural, un altre cop. O sigui, poder veure totes aquestes comparatives de com s'aproxima el coneixement a un tema o per què reflecteixen uns aspectes i no uns altres, és molt interessant. Què més? Què em deixo? Eh? Sí, això sí, ja vaig cap allà. Ensenyo projectes germans. Digues. A l'hora de crear un article, sí. La referència sempre ha de ser bibliogràfica o pot ser una biografia d'algun lloc publicat a la xarxa? Ha d'estar publicat. Ha de ser una publicació formal. Sí, no s'entenen, què s'entén per publicació? El blog m'agradalacuina.cat o m'agradalmeupoble.cat? No. O sigui, han de ser publicacions formals, llocs de referència, revistes del sector... No pot ser un web qualsevol, no s'accepten blogs, no s'accepten... Quins webs s'accepten? Webs oficials i especialitzades del sector. Què comentes? Per contingut hiperlocal o similar? Bueno, per idees que tenim... Val. Clar, si hi ha, per exemple, un contingut de barri, val? És difícil trobar fons. Llavors, moltes vegades el blog, que porta 5 anys fent articles sobre la història del no sé què, el que has de tirar és d'on ha tret aquella informació, aquell blog. Si ha fet recerca original, potser la feina que ha de fer la biblioteca del municipi o així és fer una publicació en línia, que són gratuïtes, i que tingui un DL, com a mínim, alguna cosa d'aquestes. Llavors sí que pots citar
la publicació. El blog com a tal no s'accepta com a font. És a dir, jo entenc que per fer una entrada nova i no has de publicar en un altre lloc. No, per fer una entrada nova hi ha d'haver coneixement existent per Alien. No, no hem de fer el truco de... La primera vegada hi és sempre a qualsevol lloc, no? Si faig una cosa nova, una entrada nova, serà nova, no serà... No, si jo vull fer una entrada al Charles Chaplin, pot ser que no hi sigui, però hi ha moltes publicacions del Charles. I una cosa que tingui un projecte d'innovació, una cosa que vulguis comentar, alguna experiència... No, és, no. La Wikipedia no és el lloc per fer un article enciclopèdic sobre un projecte d'innovació. Estem parlant de coneixement científic enciclopèdic, és a dir, tu pots fer un projecte d'innovació sobre la baldufa i el que has de fer és millorar l'article baldufa. No fer un article que digui projecte d'innovació de l'article de la baldufa. No és el lloc. Això és el que deia... Per això és el primer que he preguntat, què és una enciclopèdia? No és un recull de webs, no és un web qualsevol. És una enciclopèdia, coneixement, estàndard sobre temes d'una certa rellevància. Llavors, tu pots millorar amb la teva recerca o amb el teu projecte un article, si s'ha generat coneixement o si has difós coneixement, però no és un lloc per fer, jo què sé, un article sobre... Si faig una altra pregunta, doncs, una metodologia, per exemple, de treballar a l'aula, no? Que sigui innovadora, i que hi hagi coses publicades. Pot ser una entrada a l'enciclopèdia, això? En quin sentit? Parlar d'una metodologia. Una metodologia concreta. Per exemple, explicar... què és una cacera del tresor? Què és una web questa? Pots sí, clar, sí, sí. Mira, per dir alguna cosa, Ai, espera, un segon, Pensa aquí, això m'encantaria. Mira, anem a mirar l'article WebQuest, que farà sí, paneta, estic sí, segur. Sí, és, però posa cacera del tresor, per exemple. Cacera del tresor. Sí. Ui. No tenim article, cacera del tresor, ja tens deures. Ho dic perquè jo, veus? Jo vaig fer l'entrada i no me la vau acceptar. Ah, anem a mirar, tot queda gravat, Fa temps, fa temps. Perquè ara que has explicat el nou model d'entrar a la informació és molt més, és molt més fàcil que fa dos anys. Que sí, quan sí, ens van ensenyar nosaltres com havíem... L'únic que necessites són fonts de doncs, qualsevol docent, qualsevol publicació que em parli del tema, a nivell conceptual, no de dir l'escola de Torreferrera ha fet una cacera del tresor, que parli del projecte com a tal. No, jo sí que es podia fer. Doncs... És el mateix que una web questa. Ah, jo no ho conec. No, no, conec. No és un nosaltres, perquè jo no tinc cap poder específic sobre la Wikipedia, sóc un editor més, o sigui, no hi ha ningú que tingui més poder que els altres, tot es decideix per qualsevol persona que ve un article que no té fonts pot proposar-lo per eliminar o pot eliminar directament el contingut, si no hi ha fonts que la validin. Llavors, el que comentàvem dels projectes germans, us explicaré molt breument un parell de projectes germans dels principals que tenim i llavors us explicaré ja tot el que és el portal educatiu, penso que hem fet més o menys com funciona la wiki i tot això. Wikimedia Commons. Perdona, digues. Sí. Com es posa una imatge, no? Mira. Quina imatge es pot posar? Vale, aquí, mira. Jo faig una foto del meu viatge, quan la foto és meva. Aquí anem. Per la foto, pam. Perfecte, perquè és un tema que també va a l'aula. L'alumne és, he agafat aquesta fotografia, estava a internet, és lliure, és gratis. No. Les coses tenen drets d'autor. Llavors, la Wikipedia promou el coneixement obert, però respecta ad infinitum els drets d'autor. Trobareu friquis, friquíssims, que coneixen els aspectes legals de qualsevol país, artista i coses d'aquestes. Com es posa una foto a la Wikipedia? Per què WebQuest no té cap imatge? Vens aquí, a clicar modifica, i on diu insereix, veus aquí que diu fitxa multimèdia? Doncs vaig a posar una imatge o alguna cosa. Cerco WebQuest i em surten quatre coses que no sé... Mira. Imagina't que això és una fotografia d'un WebQuest, no en surt cap que pensi que és adient. Però imagina't, poso aquesta, selecciono la fotografia, clico i poso WebQuest de prova. Així, aquí estic posant el peu de foto. Insereixo la fotografia i ja em surt aquí. Val? Ja la tindríem, des de la pàgina i ja està. No la desaré perquè no és la foto adient, és així. On es guarda aquesta fotografia? I què passa si no hi ha una fotografia que il·lustri el que jo vull fer? Les fotografies es guarden totes en aquest repositori, que es diu Wikimedia Commons. Igual que Wikipedia és un projecte per construir una enciclopèdia, Wikimedia Commons és un projecte per construir una mediateca mundial. Ara mateix tenim 23,4 milions d'imatges, categoritzades per tot. Pots trobar qualsevol cosa, o sigui... Vale. Les fotos, totes les fotografies que es fan servir a la Wikipedia estan guardades a la mateixa mediateca. Però l'origen, és a dir, jo faig una foto ara mateix aquí, dic, la conferència de tal.
Quina validesa pot tenir això? Vaig. I totes les fotos que fan servir a la Wikipedia, totes, o sigui, les fotos que hi ha per dir alguna cosa, la foto que està a la Catedral de Santiago, el vídeo que surt aquí, tot el que hi ha, tota el multimèdia que es fa servir a la Wikipedia, es veu a la Wikipedia però està hostatjat en aquest servidor, que és Wikimedia Commons, que és un repositori en si mateix, que la finalitat en si mateix és construir una mediateca mundial de totes les imatges que estiguin lliures de drets. Només es pot penjar contingut que estigui lliure de dret. Què vol dir això? Que estigui llicenciat amb una llicència Creative Commons, d'aquelles que et permeten la reutilització fins i tot amb finalitats comercials, o a domini, entre aquest tipus de llicència i domini públic. Què vol dir això? Puc penjar una fotografia de l'Ajuntament, feta per l'Ajuntament? No. Puc penjar una fotografia que m'han deixat sense finalitats comercials només per temes educatius? No. Puc penjar una fotografia que no sigui meva? No, si no és oberta. O sigui, només aquí és. Puc penjar una foto que he fet jo de l'Àlex aquí explicant tot guapo a les 7 de la tarda? Sí. Si l'has penjat tu, si és teva, si la foto és teva i tu tens els drets, sí, la pots penjar aquí i compartir-la sabent que la cedeixes al món mundial. No, aquí és on veus el poder de la gent, per dir alguna cosa. Exemple d'ahir mateix. La Wikimedia Commons funciona exactament igual que la Wikipedia. Tens milers, quan dic milers, són milers d'usuaris arreu del món validant que aquella foto que tu dius que és teva és realment teva. I et pillaran i te l'esborraran. O sigui, es dediquen al moment, són coses que dius, com ho fan? Voluntaris, són molta gent fent-ho. Ahir mateix tenia un problema del Museu Abelló de Mollet, ha penjat unes fotos d'uns quadres seus del museu de 1935, el pintor. 1935, la llei espanyola, el domini públic, és 80 anys després de la mort. Estem a 2014, fins l'any que ve no es poden penjar. Un tio de l'Índia li va estar esborrant totes les fotos que havia penjat. La senyora del museu, ai, què he fet? No tens dret a penjar aquelles fotos. Per què? Perquè aquells autors tenen drets d'autor. I com ho sap aquest indi? Ho ha mirat. Clar, com? A la Wikipedia. Hi ha gent per tot, i això estem parlant de 24 milions d'imatges, es pengen més de 20.000 imatges cada dia. I hi ha gent que les revisa? Sí. Sí, llavors és... Digues. Quan faig una cerca amb el Google, per l'avançada, es permet veure quines fotografies o quines imatges són lliures. Sí, correcte. Catalogue diferents nivells... Correcte. La gran majoria... No? La gran majoria la xucla d'aquí, ell, Google. És a dir, Google la xucla d'aquí. Sí, la gran majoria, però si trobem... No, Google les xucla d'aquí. Però també hi ha altres repositoris tipus Flickr o coses d'aquestes que et permeten marcar les fotos amb llicència oberta. Si tu trobes a internet Flickr, un web corporatiu, un web d'alguna... Per exemple, les webs de GenCat normalment tenen una llicència compatible. Tu pots agafar una fotografia d'una roda de premsa de GenCat i penjar-la aquí, sempre i quan la llicència d'aquell web sigui compatible. O sigui, si el fotògraf l'ha alliberat i en el seu web diu Creative Commons, en CC BY SA, tira milles, que no es pot. Llavors, la gràcia d'això és que li expliques a l'alumne també què són els drets d'autor, que no es pot agafar tot, què significa Creative Commons, què significa els drets d'autor a internet, què cal fer si no hi ha fotografies, que és compartir les nostres. Però dius, hosti, si m'agraden els bolets, hi ha... Jo què sé, No en soc, ja m'agradaria, ja és la típica cosa d'allò com aprendre el piano. Estic segur, ho he fet per prova ara, Hi ha fotografies de bolets per espècie, per país, per color, per dia, per mes. Per què? Perquè la gent les comparteix. Per què? Pel futur, per les futures generacions, perquè si qualsevol persona les vol fer servir, perquè les feu servir a les escoles, perquè les faci servir fins i tot per fer un calendari, samarretes, el que vulguis. La gràcia és, com a recurs educatiu, jo us ho recomano molt. Hi ha fotos de tot, de totes les ciutats del món, de tots els planetes, de les carreteres, de tot. I si no hi són, aneu amb els alumnes a fer fotografies i les pengeu aquí. És una molt bona eina. Diguis. És a dir, quan es tenim un fragment d'un text, el podem agafar d'una font i referenciant-lo, s'accepta. Això seria... Però una fotografia, posant la referència, no s'accepta. I l'altre tampoc. Quan passa de dues línies ja és una infracció de copyright, per dir-ho així. Ha de ser creació pròpia. Sí, les fotografies, només es poden carregar fotografies aquí que tinguis. Que estiguin en domini públic perquè faci més de 80 anys que s'ha mort l'autor de la fotografia, que siguin teves i les alliberis, o que siguin d'un tercer i les hagi alliberat prèviament en un altre mitjà. I el fragment de text ha d'estar relaborat.
com a mínim? Sí, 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 sempre, sempre. Jo quan agafo, quan vull fer un article sobre els bolets, quan agafo un catàleg de l'expert aquell que sortia a TV3, no puc copiar tal qual el text, sinó que he de refer aquella informació, he d'agafar la informació, sintetitzar-la, que això és el que se suposa que fan els alumnes a l'aula, agafar tres o quatre fonts, sintetitzar-les i fer un resum. Això que vosaltres intenteu que els alumnes facin, els alumnes copien i enganxen de la Wikipedia, no ho podem fer si el que han d'editar és la Wikipedia. No, però la gràcia és que els alumnes comencin a fer-ho. Digues. Digues, digues. Està explicat, està molt bé, però ara giro la truita, jo soc jefe de primària, sí. Nens més petits. Jo veig molt adequat per secundària, és a dir, et explico el problema que hi veig. Jo cada vegada que hem consultat amb els nens a Wikipedia, trobem que és un nivell molt alt, és a dir, és molt tècnic. El llenguatge que utilitza la Wikipedia actualment, sí. Almenys aquesta, no? Té un nivell de llenguatge, un nivell d'informació, continguts, potser per totes aquestes referències, per tot això que li dona aquesta autenticitat, que saps que realment està ben contrastat el que hi troben, que amb nens resulta farragós treballar-hi. No? És a dir, per exemple això, no? Accessos d'informació, és a dir, a vegades entres i et quedes, evidentment, molt adequat per nois de a partir dels 16 anys, consultar la Wikipedia fins i tot participar activament. Però en... nens de primària, les vegades que hem consultat coses, hi ha coses que sí, però moltes... Hem fet projectes amb alumnes de primària. El que fem és... Hi ha diverses coses. Una és, el nivell de coneixement és cert, és una enciclopèdia que cada vegada està més bé. Amb la Wikipedia en anglès han començat una versió que es diu versió en anglès simple, ¿vale? Que és la Wikipedia, el Simple English Wikipedia. Què passa? Que si ja costa fer una enciclopèdia, que som catalans, ja sabeu que no hi ha per tot arreu, ja costa fer-ne aquesta, els anglesos són tants que han decidit fer com una versió pròpia per nens. Massa crítica de voluntaris. Si hi ha voluntaris per encetar un projecte, es pot tirar endavant. En català no, potser ho fem d'aquí 20 anys, no sé, o si teniu ganes de començar els profes, jo encantat, el codi és obert i la llicència és oberta, però de moment no podem. Ja està fet, porta el departament que és la EduWiki. Sí, EduWiki, sí, fan un munt de coses en aquest sentit. De treballar amb la Wiki a l'aula ja s'ha fet des de fa temps i són projectes superguapos. I la gràcia, pel que fa al treball a primària, no és tant construir una enciclopèdia, que entenc que està fora de la proposta docent, però sí el treball col·laboratiu. Sí el treball de fer un text entre 3 o 4, corregir entre parells, quan el teu company corregeixi l'ortografia a tu, ho pots fer fora de la Wikipedia. La Wikipedia té un sistema informàtic, que és el codi que es diu MediaWiki, que tu te'l pots instal·lar a casa teva, és gratis, tot el programa de Wikipedia és gratis i te'l pots fer la teva wiki del teu institut, per dir-ho així, o de la teva escola, i que l'alumne faci els treballs en un entorn més limitat. Ho t'ensenyo un projecte, si tens ganes d'això, de donar-li un cop d'ull, fa uns anys vam fer un projecte que es deia Wiki Escoles, com Wikipedia, wikiescoles.cat, que encara està actiu, que era precisament això, vam fer una wiki a part, no dins de l'enciclopèdia, perquè els alumnes, que van ser primària i secundària, però primer i segon d'ESO, si no m'equivoco, fessin articles sobre el que els donés la gana, però amb un to enciclopèdic, clar, adequat al seu nivell. Estan tots els articles aquí, per dir alguna cosa, articles avaluats. Doncs mira, Eduardo Cano. Doncs mira, un petit article d'un pintor romàntic espanyol. Doncs mira, això ho van fer un nen que li agradaria la pintura romàntica. Però normalment són petits, mira, un químic. Ara m'estan sortint tots, quins nens. L'Anna del Rei, aquests són més normals. L'Anna del Rei, doncs mira, una petita biografia. Això està bé, si tu li dones a un alumne, això és una de les proves que hem fet classes fins i tot amb PQPIs d'aquells, d'ahir. Si tu li dius a l'alumne que ell tria el tema, com que estem en una època que tothom és molt apassionat de les coses, dius jo faré el millor article del grup de hip-hop que m'encanta, i el faré superbé. Després tu li has d'ensenyar el que és registre formal, el que és no posar opinions, la diferència entre fet i opinió, a la Wikipedia no admet de dir això és millor que o pitjor que. Tu només és una síntesi de fet, i tota aquesta cosa és molt vàlida. No només no cal mirar l'objectiu que els alumnes han d'editar articles, no, es pot servir com una eina per comentar l'aula, de dir per què això està explicat així, trobeu alguna opinió, si diu alguna, si no, són molts recursos que es poden fer servir. I només, per mi només, que expliqueu als alumnes com funciona això i com està fet, ja és un gol en si mateix en el sentit de dir que consultin la Wikipedia no com una fe cega, sinó d'una manera crítica, com a futurs ciutadans que han de ser. Us ensenyo una altra... Teniu alguna pregunta més? Pregunteu, que m'encanta. Una cosa, és que fa estona que ho estic veient. El que has editat abans, t'has equivocat des del 2015, quan la gala dels Oscars del 2015. Ah, ai, ai. Tu ja ets wikipedista.
entrevista, eh? Intentava esmenar-te, però no tinc bona connexió. Ara mateix ho arreglem. Mira, això ja seria el... És la típica cagada que fas així, dius, mira, vaig a buscar-lo, però no passa res. Això, en un entorn normal, no sé si no està arreglat, ja. Fico aquí, modifica. 2015, i ja està. Deixes la pàgina i ja queda corregit. És el que diem. La informació, això, si ho haguéssim publicat al diari, hauria de sortir La Vanguardia, lo siento, nos equivocamos en la portada, no volverá a passar, però la Wikipedia, la que es detecta, s'actualitza i és així de ràpid. És wiki, en aquest sentit, de dir... El que es detecta una errada és molt fàcil arreglar-la. No significa que el sistema sigui perfecte. El que significa és en constant construcció i depèn del número de voluntaris que sigui millor, això està clar. Que no hi ha una direcció editorial, no hi ha un control editorial, els temes representen la societat que l'està escrivint. Us ensenyo un altre projecte que penso que pot ser interessant per vosaltres i ja vaig cap a l'altre, si no anem justos de temps, hosti, anem molt justos. Wikitext. Wikitext. Un projecte, imagineu, més cosa més friqui encara. Voluntaris, igual que la wiki, que el que estem fent és escanejar i transcriure llibres que estiguin en domini públic. Totes les obres que esteu fent per l'institut, poemes, coses del col·le, el Ramon Llull, llibres clàssics que costen de trobar, estan disponibles aquí de manera gratuïta, en PDF, amb EPUB i no sé què. Què fem? Per dir alguna cosa, eh? Llibres electrònics, llibres en català. Poseu Wikitext al Google i ja us surt. Què estem fent? Posant a l'abast de la ciutadania coneixement. Són llibres clàssics que han d'estar en domini públic i el que fem els voluntaris és escanejar-los, picar-los amb el text original, no corregint l'ortografia, amb la grafia original, i posar-los a l'abast. Això va molt bé, perquè els alumnes no han de pagar. Normalment el que intentem fer és posar la feina que hem de fer els voluntaris que fem aquestes coses, ens adaptem, per exemple, a la selecció de llibres que presenteu per selectivitat o coses d'aquestes, perquè llavors ho preparem durant l'any i quan falten 3 setmanes buscar els alumnes els estan descarregant com a bojos, perquè ho busquen a Google i ho tenen. I penseu que això ho estem fent voluntaris també. Per què? Perquè ens agrada i perquè volem que els vostres alumnes no gastin un duro quan hagin de comprar el llibre que no troben enlloc. Vaig ja a una part de... Un altre recurs que penso que us pot ser molt útil per continuar tot el que estem explicant avui, que és el portal d'educació. Si entreu a la Wikipedia i poseu portal educació, s'expliquen totes les propostes educatives que s'estan fent, tot està en obert, i l'argumentari per ensenyar-li als vostres companys d'aula o per qui sigui. Per cert, tinc aquí un munt de targetes, però espereu que després us les emporteu perquè m'envieu correu tots perquè voleu començar a fer cosetes. Ho dic ara abans que se m'oblidi. Portal. Està orientat de cara a l'estudiant i l'alumne. Imagineu, aquí la gran majoria sou docents. Resumint-ho molt, quan els estudiants editen la Wikipedia en el marc d'un projecte educatiu, milloren el seu aprenentatge significatiu, col·laboren en una obra molt consultada, consultant i referenciant diverses fonts i entenent que el coneixement no és monolític ni únic. Suposo que tot això ja ho ha arribat vosaltres mateixos a la conclusió mentre anava parlant. La proposta bàsica que estem fent és que els alumnes, dins dels seus deures, dins de la proposta docent, editin la Wikipedia. Per què? Motius per fer-ho. Estan tots explicats aquí, els parlaré breument perquè vosaltres sou els professionals i no jo, us faré 4 pinzellades i si després ho voleu mirar tranquil·lament ho mireu. Primer, motivació. L'alumne veu que no és un PDF que després el profe no s'ho mira, que li he ficat teta color pedopis i el profe no s'ho ha mirat, sinó que ho estic posant en un lloc i allò que jo estic escrivint sortirà al primer lloc de Google. L'alumne se sent com un copartícip en la creació de coneixement. A més, és una eina que fan servir cada dia, que ells ja saben com funciona, la xulegen cada dia, i els agrada, tenim enquestes que sempre ho diuen, que diuen, oh sí, això està bé. Un altre, aprenentatge significatiu. És molt guapo quan els alumnes, el primer que fan, clar, és copiar d'un llibre, ja no copien de la Wikipedia, se'n van al llibre, o un PDF gratuït per internet, del Rincón del Vago, ho copien, i ho pengen a la Wikipedia. I al minut ha vingut un Carles Martín d'aquells i els ha revertit l'edició. Hòstia! I comença a insultar-te, que voy a fer un treball per demà, que el profe, que no sé què, que no sé quantos. Ho sento, aquesta informació té drets d'autor, no estàs reinformant, no estàs citant, no estàs no sé què. Ai, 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 ai. L'alumne, per obligació, ha de fer-ho bé. Perquè no és el profe l'únic que avalua, sinó que és una comunitat, és el món real. L'alumne s'enfrenta amb el món real. I ha d'aprendre a acceptar unes normes que no són les vostres. No és la que diu el profe, esto es así porque sí, no. És que les coses són així. Ha d'acceptar a treballar i conviure en comunitat, que és un projecte que funciona molt bé. Un altre, tot el tema de competències digitals, que és obvi que no cal que mencioni.
Millorar la capacitat comunicativa. Funciona molt bé. Una manera de saber si has entès un tema és saber si has pogut fer una introducció de 6 línies de la Wikipedia. Jo no sabria fer una de la física quàntica perquè encara no l'he entès, ni de la teoria de relativitat, però sí que puc fer una d'una catedral que vagi a veure el màster, per dir alguna cosa. Si ella m'ho explica i jo sóc capaç de fer un treball, un article de 8 línies, he entès la matèria. Llavors, aquesta tensió... Llegir, entendre i redactar és una molt bona eina, que no us he d'explicar a vosaltres, òbviament. Treball col·laboratiu. Els treballs es poden fer en grups. Com que es guarda un historial d'edicions, tu pots veure quin alumne ha fet què, si ho han fet el primer dia, si ho han fet l'últim dia, si un alumne ha penjat 4 megas i l'altre només una. O sigui, no només veus el treball final, sinó que veus el treball de creació, el procés de creació. I veus també si han interactuat amb d'altres usuaris. I una altra, que per mi és de les més vàlides, és el tema de reflexió epistemològica. Que vegin que el coneixement no existeix com a tal, que no és monolític, no és únic, que va variant, que no és una cosa, una pedra formant que el profe diu que surt el llibre que m'ha comprat ma mare. No, és una cosa que es va formant, que hi ha teories, que és una cosa que fluctua, i és una cosa molt guapa. De cara al profe, innovació, suposo que tots això ho teniu bastant clar, ja m'han dit que els d'aquesta sala sou bastant canyeros en aquest sentit. Canvi de dinàmica. El profe no és el protagonista, el protagonisme passa del professor cap a l'alumne. És l'alumne el que ha de cercar la informació. És l'alumne el que esdevé l'expert en el sentit de dir no, és que jo he de buscar informació, jo m'he d'espavilar per mi mateix i he de començar a fer coses. I a més, el profe fa un pas enrere pel que fa a correcció ortogràfica, correcció d'estil, això no ho facis tu, ho fa el món real, ho fem voluntaris, que li anem posant, això s'ha de posar en negretes, això s'ha de referenciar, aquí et poso un punt i a part, aquí et poso no sé què. Llavors l'alumne veu com la societat l'interpel·la mentre està creant el coneixement. I una altra és el material docent. Imagineu que entre tots, a les 4 escoles d'un municipi, comenceu a fer el patrimoni arquitectònic. Cadascú fa un article, fa una excursió pel municipi, uns alumnes fan fotos, l'altre fan una petita fitxa, 10-15 línies, Torre Ferrer està per començar, com qui diu, i entre tots teniu material docent pel següent curs, pel següent semestre, pel següent, entre tots ho podeu anar fent. I això no només repercuteix en la pròpia aula, que òbviament teniu coneixement compartit, sinó a la societat en general. M'estava comentant aquí el company abans que teniu un projecte educatiu que es basa en obres particulars que heu fet, que l'any passat vau fer sobre el Petit Príncep i aquest any esteu fent sobre l'Alícia. Sobre l'Alícia, tu imagina't que tens que entre les aules siguin instituts o sigui primària. Imagina't que els alumnes de secundària fan un article superbo sobre l'Alícia en el País de les Meravelles i el pengen a la Wikipedia. I aquell article queda bé, queda per tothom, per la societat en general, però queden pels alumnes del següent curs, queden pels altres centres, o fins i tot que el treball el repartim en parts, i un centre fa personatges, un altre centre fa la síntesi, un altre centre fa no sé què, i un tercer centre fa la correcció ortotipogràfica. Estem treballant realment competències compartides i allò de transversalitat que tant es ven ara. I de cara al centre, la cosa va cap aquí, amb un entorn de recursos limitats, i que anem cap al coneixement obert i que tot el material que es publica i que es financia amb diners públics hauria de romandre el més públic possible, les coses van cap aquí. No té per què, la Wikipedia és un model, és fer una enciclopèdia, però el que us estic venent avui és va més enllà, òbviament, no cal fer-ho tot a la Wikipedia, però això és una de les moltes coses que es poden fer, però treballar en xarxa, per mi, a mi m'encanta. Una altra part que sí que, això sí que ens agrada molt, és el tema de catalanitat. Si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. Nosaltres és allò de, es pot fer ciència en català, sí, es poden fer enciclopèdies, també. Tot té cabuda, sempre que hi hagi un fons. I el tema del diàleg, si aconseguim fer coses, en aquest cas sí que està orientat al discurs una mica més a universitats, si aconseguim que 4 instituts estiguin fent, per dir alguna cosa, l'article d'un riu, doncs els 4 instituts per on passa el riu, entre tots podem fer coses, tenim un projecte conjunt real, a més, en un terreny neutral, on no hi ha logos, on no ha de sortir el Consell Comarcal, on no s'ha de barallar ningú sobre què ha finançat, no surt l'autor, no surt enlloc, o sigui, és una cosa que és molt neutral i molt fàcil de fer, i no s'ha de demanar permís a ningú i té cost zero, que és molt important. I que podeu deixar, quan acabi el semestre, deixar-ho allà, potser durant l'estiu 4 o 5 friquis anem millorant el contingut i l'any següent continueu. I ara ja, 2 minuts, anem ràpid. Us ensenyaré alguns exemples. Us sembla bé que us ensenyaré alguns exemples de coses que estem fent? En aquest cas, us ensenyo 4 pinzellades. El de Vic i Escoles era coses que hem fet en primària. Si mireu aquí l'apartat d'exemples, està tot el que tenim. Ara, això ho hem estat preparant al portal aquest estiu. Hi ha més experiències que he d'anar penjant. O sigui, va creixent, òbviament, és wiki. Aquí és el que estem fent a universitats, us ensenyaré per exemple. Institut Sant Llàstor de Figueres.
és un institut de formació professional que el que en fan és, li demanen alumnes, són tres classes i cada classe fa un article de coses d'informàtica que no tinc ni idea, ho sento, o electrònica, no sé ni tan sols diferenciar, post, redirect, get. Hi ha alumnes que estan fent això. Mira, això ja ho han fet alumnes. Uns alumnes han fet els gràfics. Ah, no, estic en anglès. Ah, val. Estava en enllaç amb anglès. Vale, l'han de fer encara. Vale. Doncs el deure que els hi ha posat el profe és fer aquest article en català. No sé què significa. Això és un protocol d'internet. Perfecte, em sembla perfecte. Són alumnes de secundària. Una altra. Escoles d'arts i disseny. Una cosa que estem fent que està funcionant molt amb escoles professionals és un projecte que es diu WikiArts, que el que fa és alumnes fan imatges històriques sobre, amb l'assessorament del museu local. Tu imagina't que aquí agafes el Museu de Lleida i li dius als de l'Institut de Secundària que facin imatges sobre pues, els carreus, els no sé què, els capitells, amb assessorament del professor a nivell artístic i el museu a nivell científic. Aquelles imatges es pengen en lliure, serveixen tant a la Wikipedia com pel museu. I tothom i ho fas amb una producció científica, en el sentit de dir imatges científiques. Ho estem fent amb un munt de col·legis, això, com podeu veure. Estudiants, per exemple. Un projecte que es va fer amb alumnes de secundària fa uns anys. Jocs Olímpics. Vam agafar un tema molt normal, Jocs Olímpics, el 2008, era això? Sí, 2008. I per aules vam agafar una aula feia un esport i en algunes altres aules feien esportistes. A tu t'ha tocat arteleofília. Doncs vinga, fer l'article, no sé què, no sé quantos, clar, prepares el contingut, es comentava a l'aula doncs, fer articles sobre els països, sobre les principals seleccions, sobre, es comentava per què aquell país no té aquesta selecció i per què aquesta sí, economia, situacions, geopolítica, i funcionava molt bé. I tots aquests articles, els articles sobre atletes, que moltes vegades hem consultat tots quan guanyen les eleccions, quan guanyen les eleccions, molt bé, ja dic, quan guanyen les olimpiades, estan fets per alumnes de secundària de fa 5 o 6 anys. I és una cosa que retroalimenta molt. A nivell d'ensenyament superior, per exemple, ensenyo el de la UDL, per exemple, l'expliques? Una mica. Conservació del patrimoni, edicions anteriors. Història de l'art de l'UDL. Aquí tenim l'Esther, vam fer un quadrimestre sobre art i societat. Què agafes? Com s'articula això, de manera d'articular-ho? Els de l'Amical, et muntem aquest portal, t'ho muntem tot de manera voluntària, de fet és una plantilla que només cal posar el nom del professor i el nom de l'assignatura. El professor selecciona una llista d'articles a millorar i els alumnes trien, i ja està. I llavors, durant un període marcat pel professor, amplien aquell article. Si poses un treball de síntesi, per dir així, del crèdit de síntesi, doncs han de fer un treball com Déu mana. Si fas un treball d'una setmana, doncs cal millorar una mica. Si fas un treball d'una tarda, que corregeixis una ortografia. O sigui, la implicació depèn de la vostra proposta docent o d'on vulgueu ficar la capa wiki. No es tracta de fer una cosa a més, sinó de dir, vale, jo vull fer això, aquell treball que feia sobre els arbres de la comarca, ara el farem a la Wikipedia. Vale, ja està. Em durarà una setmana? Doncs que duri una setmana. Em durarà un mes? Que duri un mes. Em durarà un semestre? Que duri un semestre, cap problema. Llavors, es fa la llista d'articles que es volen fer, els alumnes s'apunten, mira, la taula de la Puríssima Concepció de Santa Maria de Verdú, doncs mira, ho van fent aquests 3 o 4. Els graus, relleu del rapte de Sant Ignasi i Santa Coloma de Manresa, pum, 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 aquests. Els alumnes es posen i van fent. S'assigna un mentor, que és un editor expert o un wikipedista expert responsable de la taula que dona suport en línia, i es marca un calendari. I el professor el que sí que ha de facilitar és una bibliografia de referència. De dir-li, escolta, vés a la biblioteca que hi ha aquest i aquest llibre per fer aquests treballs. Això ja depèn de la implicació del profe. I els alumnes tenen una cosa, us ensenyo, una cosa que és, hi ha un curs d'edició wiki automàtica, que és el bus turístic. Si poses aquí la Wikipedia, bp:// bus surt això, que és el bus turístic. És aquelles pàgines que t'ensenyen a anar fent clic, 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 que et diu ara clic aquí, ara clic allà, ara clic allà. Editar és molt fàcil, ja ho heu vist, però si voleu fer un curs als alumnes, vas fent aquí i et va sortint una nena que et va ensenyant com fer les coses. Vull dir que amb això la meitat s'ho salten, quan ho fem amb alumnes, però si algú no se sent tan còmode, et va explicant tot el que t'he explicat jo avui i vas fent. I ja està. I llavors el que es fa, si teniu ganes de fer alguna proposta d'aquestes, contacteu amb nosaltres via correu i nosaltres us preparem la plantilla, marquem de quin centre sou, marquem el llistat d'articles a fer i comencem a treballar, és molt fàcil. Teniu alguna pregunta? Sí, m'ha semblat que havies comentat que les IPs de la majoria de centres educatius estaven bloquejades. Sí. Has de fer virtual tu perquè et desbloqueixis? No, això segurament sigui complicat. Tu quan edites,
Et pots donar alta com a usuari, pots crear un compte d'usuari, de dir, Papet 64, o amb el teu nom real, com vulguis, o pots no registrar-te i editar com a anònim. No, als centres educatius normalment no pots, aquesta opció d'editar com a usuari anònim no està disponible perquè hi ha vandalisme massa reiteratiu i llavors per seguretat s'han bloquejat aquelles IPs. Llavors, els alumnes l'única cosa que han de fer és crear-se un compte. Si crees un compte a casa, dones un compte, el crees d'alta, usuari i tal, i ja està. Això ja, i llavors sí que poden editar, cap problema. I en aquest sentit no hi ha un límit d'edat perquè es creï un compte? No. No, nosaltres no demanem cap tipus de dada personal. Perquè no m'importa tant la persona, sinó les referències que fa servir. És el típic que diuen, ah, però no saps si el Pepet aquest és d'esquerra o de dreta, o es diu Joan, o és un home o una dona. No tens per què. El que a nosaltres ens interessa quan editem és quin llibre estàs fent servir per fer un article, quina font. Se'ns han donat casos reals de gent que ha estat anys editant, discutint sobre l'arqueologia, l'arquitectura neoclàssica i resulta que era un nen de 12 anys amb un tio de 75, un estudiant de l'ESO i un catedràtic real, que dius, hosti, quan es van veure les cases, hosti, porto 2 anys discutint amb tu, sí, quan vam començar a tenir 10 anys. Per què? Perquè internet no té límits i aquestes noves generacions hiperespecialitzades que estem tots, si tens ganes de coneixement i tens temps, no depèn ni de l'edat, ni del sexe, ni de l'origen, ja ho sabeu vosaltres. I de cara a la llengua, ja estem 5 minuts fora de temps, de cara a la llengua també va molt bé, perquè una altra cosa que no hem parlat avui, però que sí que estem fent en algunes aules, és fer traduccions. Si teniu nouvinguts a l'aula, hosti, fes-me l'article del teu municipi, o fem ens de tots l'article del municipi teu en català, i a canvi fem l'article sobre el municipi on vivim, amb la teva llengua, amb amasic, amb urdu o amb la que sigui. Per què? Perquè l'alumne passa de ser el que no s'entera de res a ser l'expert de classe. Llavors, fer aquesta trasllat de coneixement, a més que implica tota la família, perquè fes-me una foto, digue-li a l'àvia que truqui que faci una foto al poble que hem de punjar comons, no sé què... Llavors, hi ha un flux real d'informació, perquè l'alumne pot, si tradueix l'article d'on està vivint el seu idioma d'origen, pot compartir-ho amb els seus familiars, pot compartir-ho amb tothom i se sent molt, bueno, gent al local pride aquell de dir, hosti, us estic ensenyant d'on vinc i a més estic ensenyant els meus on sóc ara, per dir-ho així. Poden fer de tot. I si teniu, dius, hosti, que jo vull editar, ho faig en castellà. Exactament igual, o sigui, el projecte és igual. O que tinc alumnes que estan d'intercanvi, no sé si a secundària no hi ha intercanvi encara, no? Hi ha algunes... Pues ho fem, bueno, si teniu alumnes que no poden, pues que ho facin en el seu idioma, no hi ha cap problema, al contrari. Jo per mi és... Puc estar plan Fidel Castro, eh? Ara sí, ara estàs parlant, però... Un parell de preguntes sí. Breus, eh? Podríem publicar, doncs, dibuixos, no fotos, a la Wikimedia sí. Commons? Sí, cap problema. I aleshores, com comproveu que són nostres originals? Es comprova. Com? Per dir alguna cosa, si tu penges un dibuix que reclames l'autoria, sí. És meu, penjarà, tecnològicament penjarà. Ara que es descobreixi que no és teu, com hi ha el teu historial de contribucions també és obert, els esborraré tots. Llavors, no és, fer el crim no és difícil. A la que et pillen, s'esborra tot. És aquesta la gràcia. Llavors, en principi, es pressuposa la bona fe de les contribucions. Com deien, el 97% d'edicions són bones. I de vegades els errors són per ignorància, no són per dolo, que es deia en castellà, no sé com es diu en català allò. No és per mala fe, sí, això. No és per mala fe. Tu penses una foto perquè l'has trobat i penses que es pot penjar. Llavors, un altre que té més experiència te l'esborra. Llavors seria això, no hi hauria cap problema. I després podríem compartir, per exemple, un llibre també al Wikitext? Sí, si està en domini públic, sí. Si és un llibre que has escrit tu i el vols cedir a la humanitat per dir això, cap problema. Sí, sí. Això ho has comentat i no ho he entès, eh? Si planteges, per exemple, completar un article en català que està molt ja acabat, diríem, en anglès, sí, perquè el contingut és una cosa que fem sovint, perquè com a la Wikipedia en anglès està en una llicència oberta, tu pots agafar el text, traduir-lo al català i enganxar-lo i ja està. Sí. És una cosa que es fa molt freqüentment. Molt bé. Àlex, quanta energia, mare de Déu. Ens has abocat un munt de coses aquí, a més amb una passió que he notat, que ho vius intensament, això. Bueno, jo penso que si hi ha alguna pregunta, encara és el moment, però anem recollint. Veieu que el món de la Wikimedia és un món molt gran, dona per moltíssim. Continuo dient, recordant-vos que tenim un seminari associat
el que d'alguna manera ens ha apuntat avui l'Àlex, un seminari coordinat per l'Ester, que aprofito per presentar-vos, que estarem també treballant totes les coses, amb més calma, amb més tranquil·litat, buscant una relació directa amb el que és el món de l'ensenyament, i que està obert, i us ha agafat ara vostè per apuntar-vos-hi, no hi ha cap problema, quan més siguem, millor. I bé, agrair-te, Àlex, aquesta lliçó magistral sobre el món de la Viquipèdia, desitjar-vos molta sort a tots plegats, perquè és un projecte de tots, és un projecte de tots, i n'hi ha pocs de projectes que podem dir que sigui realment de tots, i bueno, a tots plegats, doncs, desitjar-vos bona tarda i agrair-vos la presència. Venga, gracias.